Avui hem vingut aquí, al que va ser la seu d'Indústries Químiques i Tartàriques, perquè l'any 1962 es van produir uns fets amb l'acomiadament de 16 treballadors degut a unes protestes que hi va haver-hi després d'una decisió presa per la família Encesa, propietària de l'empresa, de fer treballar els treballadors i treballadores els dies festius sense cap mena de contraprestació salarial. I estic esperant a Miquel Fañanàs, que forma part d'aquesta comissió que està promovent la recuperació de la memòria d'aquests treballadors i d'aquests fets, perquè ens expliqui què en sap d'aquesta qüestió. Miquel, tu saps de la història dels 16 químics perquè el teu sogre va ser precisament un d'aquests 16 químics. Què ens pots explicar o què recordes? Mira, jo el que recordo, primer, de la fàbrica dels químics, el so de la sirena, a les 8 del matí, al migdia també i a la tarda també. Jo vivia aquí a Montilivi i aleshores tinc perfectament clar la sirena dels químics. Respecte del meu sogre, jo el vaig conèixer, quan vaig conèixer la meva dona, doncs devia 6-7 anys després dels fets dels químics. Ara, el que sí us puc dir és que aquell home no va ser mai més res. És a dir, li varen fer, no només el varen acomiadar de la feina, sinó que després la potència dels Encesa van fer córrer la veu que se li havia de fer, amb ell i suposo que amb altres també, el que hi ha a la postguerra, immediata postguerra, se'n deia el pacte de la fam. És a dir, que no trobarien feina enlloc de Girona. I així es va ser. El meu sogre, pobre, ho va buscar, ho va intentar i no se'n va sortir. No va trobar feina i aleshores els meus sogres malvivien de coses, de feines esporàdiques que volia fer la meva sogra, de feines a les cases, però no se'n va acabar. Va ser tota la vida per culpa d'això, i no només per culpa d'acomiadament, sinó després de la, diguéssim, de la revenja de l'empresa dels químics que li va destrossar la vida amb ell i, evidentment, de redruc a la meva sogra. Doncs esperem que el 30 d'abril, quan es situï la placa, restituïm en certa manera la memòria dels 16 químics i del patiment d'ells i de les seves famílies. Precisament en el ple també es deia la importància del paper de les dones dels 16 químics també i de les dones que treballaven, que també varen patir, potser no va ser tan visible en aquell moment. Esperem restituir la memòria de totes aquestes famílies el 30 d'abril. Esperem que sí, és una iniciativa fantàstica, meravellosa, i em sembla que fa justícia, diguéssim, passats els 60 anys, el que va passar, el que varen patir ells, el que varen patir elles, i em sembla que és de justícia i, per tant, és una iniciativa que s'ha de poder.